Hola, el dia 15 de gener d'enguany el Pau Badell ens vam trobar a casa sopant i vam practicar un exercici que consistia en que m'havia llegit el llibre durant 3 setmanes i quan acabàvem de sopar improvisaria unes paraules que serien registrades i tal qual seria el pròleg o nota del llibre aquest. I ara d'una manera sobtada en arribar aquí per escoltar em trobo en el mecanisme contrari, que se'm demana que faci una presentació quan ara sí que no tinc ni el llibre llegit, de manera que llegiré el que a les 2:16 minuts a la matinada fins a les 2:48 vaig llegir, l'únic que en trauré uns fragments. Era una pura improvisació, per tant això no és la lectura d'un estat mental. I diu així, parlant del llibre Akbar, diu: hom no és si no és un acte alteratiu en l'alteritat. Una de les manifestacions de la complexitat és el món de l'escriptura, i l'escriptura tampoc no és si no és alterativa. Ens demanem no tant sobre la realitat, sinó com podem arribar a construir un real a partir dels mecanismes de l'imaginari. I l'imaginari tampoc no és. Són preguntes que ens fem sobre allò que és real. Si féssim preguntes seríem filòsofs i per tant pertanyeríem a una civilització clàssica. En canvi, les preguntes que donen resposta, perquè tota pregunta conté ella mateixa respostes, construeix un imaginari que correspon a l'espai de la poesia. Si el temps és irreversible, en la seva fletxa, una cadència, no hi ha dubte que hi ha molts de temps en els poetes, perquè creuen un espai textual en el present, en allò que és intemporal en el lector. Bé, el llibre Akbar del Pau Badell té a veure amb l'imaginari no pas d'ell, sinó amb el dels altres, amb la dificultat de captar l'imaginari de l'altre. No és una manera de plantejar-se preguntes, sinó de posar en marxa els mecanismes de captació, que és allò propi de la literatura i doncs de l'imaginari, que és una realitat superior a ella i acaba sent la realitat ella mateixa. El Pau en aquest llibre utilitza 3 sistemes de captació de l'imaginari. El primer són poemes llampecs, on no és tant el poeta que es predisposa a la revelació, sinó aquell que xoca amb la voluntat de coneixement amb experiències sintètiques, sovint atzaroses i regalades del llenguatge. Són poemes breus, concisos, instants de captació i de revelació fonamentalment lingüística. Hi ha una altra metodologia, que és la corporització conceptual de la ironia, que és un sistema de cos sencer. Són poemes molt provocatius perquè traslladen l'experiència a límits d'una conducta que mai una conducta moral podria assumir. I si els primers poemes són captadors perquè són flash, aquests és una manera d'ultrapassar límits. Per ventura la intensitat és molt alta i la brevetat els col·loquen en una mena d'harmonia poètica. Aquests poemes són més narratius, a diferència dels primers que són molt incendiaris i colpejadors. Després hi ha 4 o 5 poemes que són grans mosaics d'escriptura potencial. Estan fets a partir d'una estructura mental superior, però l'itinerari de construcció correspon més aviat a un model A i en canvi estan fets amb un model B d'humor, embrionaris i tardodadaistes. El seu conjunt s'aixeca d'aquests poemes com la Torre Akbar. Els lectors haurien de saber que aquest és el nom d'una arquitectura que es construeix no pas per ser habitada, sinó simplement per ser vista de fora un espai de metàfora, com en realitat la poesia fa, que busca a través de l'imaginari la manera de construir un real.
La ciència és únicament metàfora, mai percepció del real. Ara bé, la literatura seva va deconstruint un procés de metàfores per tornar a un sentit filològic, no filosòfic, molt menys moral. L'arquitectura que està contaminada per la filosofia, en el cas de la poesia, es malfia, en canvi, de la filosofia, perquè ell ja no creu en les preguntes, perquè elles soles ja tenen respostes i, per tant, prova de tornar a construir un sentit de veracitat des de la poesia. Bé, la poesia del Pau Badell, en aquest cas, és un col·lapse que aprofita les dues grans tradicions, la de la lírica suspesa, que és tota poesia de caràcter sintètic i de buit que es troba en les tradicions filosòfiques, i aquella altra que és pròpia de l'enginyeria verbal, que és molt pròpia de la tradició catalana. Hi ha poetes que donen una dimensió d'allò que ells en diuen el jo líric i el jo històric en un espai social. En aquí jo hi veig més aviat una repetició d'allò que fa tothom i que no saps fer si no ets, i ho fas ara mateix i tens la bala. Per tant, aquest llibre pertany a una comunitat lectora, no només amb un mecanisme d'invenció propi, i és, com deia, una metodologia sobre la manera de mirar i comprendre allò que no és a dir, allò que és impossible que sigui la societat. És un llibre nihilista, radical, profund, sobre tot allò que constitueix l'equívoc del que en diem el sentit polític. Renova el llenguatge i dona confiança als processos negatius que l'escriptura posa a l'abast. Però tot això, que és en negre, es fa en plaer, amb enginy, amb humor, amb lucidesa, que al capdavall és de les poques coses que encara ens queden per poder desitjar d'una aventura poètica que és, per damunt de tot, valenta i radical. Bona.